Sant Joanet és un poble menut que, malgrat dir-se Sant Joan d'Ènova en temps antic, era perquè els senyors feudals li van imposar aquest nom, volent no repoblar de cristians, però al final es va quedar de musulmans, de moriscos, i estos es van soterrar al costat mateix del poble, on es va descobrir i excavar fa pocs anys una necròpoli molt important, una necròpoli morisca. Com a patrimoni, l'element més destacable, al meu parer, és la torre gòtica de l'any 1306, feta pel senyor del poble, Pere Sans, un cavaller de Xàtiva molt important, perquè és una obra arquitectònicament única en la Ribera i de les més antigues que hi ha de tot el País Valencià, en estil gòtic i tot. I jo vaig veure de quina època era, perquè no se sabia, pujant dalt d'una pala mecànica de l'Ajuntament, com a anècdota, per a poder-la llegir, una inscripció que hi havia on posava que Pere Sans en va construir en l'any 1306. Gràcies a això sabem l'època, perquè no hi ha documentació d'aquesta època, i això va ser una de les anècdotes més curioses. També és un poble que té un polígon industrial que ha sabut superar un poc el problema de despoblació, que el veia venir afectant, i ara està en plan repoblació perquè hi ha llocs de faena, hi ha bones comunicacions, i això és gràcies també a la laboriositat de la gent que s'ho ha treballat. L'escola és molt important en un poble com Sant Joanet, els pobles xicotets, perquè tenia molta qualitat, anava inclús gent de fora a estudiar allí, exportant els xiquets, perquè era una escola modèlica i continua sent-ho. Sant Joanet conserva, pot ser per atzar o per cura que han tingut els propis veïns, un arxiu municipal dels més rics de tota la Ribera, comprèn tot el segle XIX i XX i està pràcticament tot i molt ben conservat, i això també és una riquesa per als historiadors. Es poden fer inclús molts llibres de Sant Joanet perquè hi ha un arxiu riquíssim, el municipal.